Plaça de la Vila ha acollit aquest dilluns una jornada de sensibilització i d'informació al voltant del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Una jornada on les diferents entitats socials que treballen envers aquesta temàtica han informat de la seva tasca i han oferit un punt de trobada per fomentar els drets i el benestar de les persones que tenen algun tipus de discapacitat per tal d'assolir la plena participació i la igualtat d'oportunitats d'aquestes persones. Cada any es fa aquesta trobada aquí a la plaça de la Vila de diverses entitats amb problemes de discapacitats físics i discapacitats intel·lectuals. La jornada ha transcorregut molt bé i la idea és més que res de sensibilitzar les persones perquè sàpiguen que són persones normals, que no són bitxos raros, que podem participar en moltes més coses de les que es pensen i que ens donin l'oportunitat de fer-ho. Està celebrant a tot el món una diada com aquesta. Aquí l'Ajuntament ha ficat les parades per les entitats, com cada any. Al matí hi ha hagut un pregó de la regidora i d'un noi amb discapacitat, i ara per la tarda es fan actuacions musicals de les diferents entitats. El grup de psic actua, el grup de psic és música, Espaz, em penso també, i la residència de Josep Pedrós també fan actuació. El que fem és mostrar una mica quins són els nostres serveis, com funciona l'entitat. El que fem també és una mica doncs, de venda de productes per recaptar una mica de fons, que sempre van molt bé, i sobretot el tema de la informació, dels diferents serveis, assessoraments, les actuacions que nosaltres podem dur a terme durant l'any per aquestes persones i aquest tipus de coses. Tenem això per la gent, per fer... Perquè si està viosa, per fer la pelota, després la pulsera està feta amb la tapadera del cafè. Estant nostre, a part dels tríptics informatius, són objectes que han fet els nois de l'entitat. ¿Vale? Tenim un centre de lleure i bàsicament són coses, merchandising per vendre, amb bolis i de més, i tot això és material que hem anat fent al llarg del curs per poder-lo tenir avui aquí exposat. Nosaltres el que fem aquí és informar les persones de com atenem els nostres alumnes, com els hi ensenyem, com els ensenyem a comunicar-se, que és el punt més feble que tenen la majoria d'ells, la comunicació amb l'entorn. Però també una jornada reivindicativa que girava al voltant de les retallades, tant en la llei de la dependència que afecta especialment aquestes persones, com també a les subvencions necessàries per poder tirar endavant en la seva tasca social. El dia d'avui una miqueta és per reivindicar doncs, els drets no?, de les persones amb discapacitat que tants anys ha costat aconseguir i que ara, malauradament, doncs, amb tot el tema de les retallades, estem veient com hi ha un retrocés en aquest sentit. Crec que ens hem de fer forts i reivindicar tot plegat. Avui mateix també, a les 6:30 de la tarda, hi ha un acte reivindicatiu a la plaça Sant Jaume, amb el lema Això sí que no. Totes les entitats de Catalunya estan convocades en contra de les retallades que està patint el nostre sector. Persones que actualment s'estan veient molt retallades per subvencions, aquí els està afectant moltíssim les retallades que hi ha, el tipus d'actuacions que s'estan fent, estan perdent drets, són persones que els costa poder decidir, que no tenen l'accés que tenen altres persones a segons quins serveis i creiem que hem de reivindicar els seus drets perquè els tractin com una persona més i com qualsevol altra persona. Les famílies sí que ho han notat molt més perquè les retallades amb la llei de dependència és el que a ells els ha afectat directament. La nostra diguem, discapacitat és física i aleshores ens trobem que Badalona no és una ciutat amable per les persones que van amb cadira de rodes. Inclús obres que s'estan fent noves, doncs no es pensa en nosaltres com a gent normal. Punts informatius, tallers d'audició i artesania, circuit en cadira de rodes, jocs de taula, taller d'audició, contacontes, exhibició de bàsquet en cadira de rodes. En la participació de l'equip de bàsquet en cadira de rodes del Joventut Camp, l'entrenador i jugadors del FIAT Joventut i actuacions musicals han estat l'epicentre d'aquesta jornada de sensibilització.